Doncs vaig començar ja fa poder uns 9 anys i vaig començar doncs, a fer com a monogràfic, anar un cop a la setmana i era aquí a Igualada i llavors veia que ostres, això m'agradava molt, jo estava treballant. I llavors va venir la crisi de la construcció, llavors em vaig quedar sense feina, tenia atur, i llavors vaig apostar per fer la formació, per formar-me bé amb artesania en cuir, que és un grau mitjà, i llavors allà vaig veure que a mi les hores em passaven volant i que jo el que m'agradava era treballar amb les mans. Llavors, un cop vaig acabar la formació, em vaig comprar una màquina de segona mà de cosir, em vaig muntar una miqueta de taller a casa, primer al menjador, i llavors va sortir l'oportunitat amb una amiga d'associar-nos. I llavors suposo que una per l'altra, llavors vam començar en sèrio. O sigui, vam muntar el taller i vam deixar ella la seva feina, jo no tenia feina, i llavors vam començar anant a fires i anar fent la roda. Doncs s'ha convertit en una manera de viure i de veure la vida. O sigui, quan entres en el món de l'artesania et vas traient com moltes coses que en una altra feina, des que ja tens companys de feina, tens jerarquies, te n'adones dels teus valors, del que necessites realment. Després també un cop estàs a l'artesania acabes fent molts amics dintre de l'artesania, d'altres sectors, i també tenen una mateixa visió, de ser molt més recollits, de ser molt més conscients, acabes consumint d'una manera diferent. Jo, per exemple, abans gastava molt més i ara miro molt bé, vull saber qui li compro, d'on ve, hi ha com una consciència externa. I poder viure d'això és... jo penso que ja en tinc prou, si puc continuar així ja en tinc prou. Les dificultats que et pots arribar a trobar és moments de soledat, perquè realment ets tu per tu i només ets tu. Llavors t'has d'intentar acompanyar de professionals, a nivell també anímic, perquè a vegades, com tot, pots tenir una crisi a l'hora de dissenyar, que no et surtin propostes, però pots tenir una crisi més extensa, perquè realment hi dediques moltíssimes hores, de dir, ostres, és que a mi em compensa, no em compensa, i llavors és bo trobar agrupacions, trobar gent externa o associacions que et donin aquest respaldament, o això, el món està canviant molt ràpid, doncs formacions a nivell fiscal, a nivell de formació, de comunicació, punts de venda, tot això és el que a nivell artesania trobo que falta una mica i és el que ens trobem que una mica així desperdiguet, diguem-ho així. Jo utilitzo 100% pell, no hi ha cap col·lecció que hi hagi altres materials, ni polipiel, ni plàstics, ni teixit, tot és pell. Llavors el cuir és 100% o 95% vacú, procedent de la vaca, i llavors tot ve de la indústria de l'alimentació. No compro cap pell que vingui només per coses estètiques. Llavors s'entén que és com un subproducte que també és com que l'estàs reciclant, perquè si no això s'hauria de desmicolar i llavors s'aprofita. Llavors intento que al màxim que la pell sigui d'Igualada. És bastant complicat perquè som fabricants aquí a Igualada, llavors et trobes que et demanen unes grans quantitats. Llavors jo finalment he apostat, perquè volia comprar a Igualada, i he apostat per fer pocs colors i que me'ls fessin per mi. Llavors també és un segell de distinció, o sigui, no estàs comprant bolsos amb pell que té tothom, que arriba d'Itàlia o d'altres llocs, sinó que és un producte que m'han fet per mi i és quilòmetre zero. O sigui, el fet de poder anar allà a mitja producció que et diguin mira, que t'agrada aquest acabat, que t'està bé, doncs això també no té preu, la tranquil·litat que tens de tenir producte quilòmetre zero. Doncs m'agradaria que la gent estigués més conscienciada. Com altres països ara ho valoren molt i són molt agraïts i tens el feedback, jo venc exclusivament online.
a part d'algú que vulgui venir aquí al taller, no hi ha problema, venc online. I me n'adono que el mercat exterior és molt més agraït. O sigui, en quant a preu, a quant al feedback, a quan no té por de demanar-me una peça que li faci per ell sense haver-la vist, no? Aquí són com encara com molt conservadors, no? Clar, no, el preu és diferent, és un altre concepte, no? I aquí encara no el tenim prou clar. Ja que fabrico quilòmetre zero, poder vendre quilòmetre zero, no? O sigui, no tenir cua aquí al taller, però sí que realment poder tenir més feedback amb el territori. Nosaltres vam començar de zero, o sigui, sortits de les... i vam estar un any, que llavors vas trobant, no? I et desanimes molt, però si ja tens una idea, tens un projecte, saps que allò pot arribar a ser, si no te'n surts tu sola, demana ajuda, o una associació, o ajuntaments que si tenen agrupació empresarial, on sigui, però no tiris la tovallola abans de temps sense trobar el recorregut, perquè el que és més complicat és la venda. O sigui, tu pots tenir unes idees fantàstiques i un projecte fantàstic, però si no tens després l'emputxe d'on col·locar-ho i el preu que tu creus, és molt complicat. Llavors s'ha de demanar ajuda abans de dir el meu no val la pena, a mi ningú no m'ho compra. Però llavors ja entres com amb històries que no tenen res a veure amb el teu producte ni amb la teva feina. Jo entenc artesania com un ofici, però amb un disseny adequat als temps d'ara. Vull dir, no tot ho has de fer tan manual, no? És simplement donar un valor, i aquest valor, i el feedback amb el client, no? Que el client pugui escollir la peça que vol, també, no? Pues una ceràmica que ella que tinguis un bol que vulguis i un ceramista te'l pugui fer, un cinturó, no? O això, teixit que hi hagi com abans, no? Que t'ho puguin reparar també, no? Això que ara tot és molt ràpid i l'artesania et pot donar això, et pot donar la postvenda que, ostres, això que ho has portat 4 anys, jo t'ho puc reparar i ho pots portar 4 anys més, i això parlo de jo, però ho pot fer un ceramista, o pot ser un joier, no? Tenir com el teu joier de referència, no? Tenir-ho una mica així, que l'artesania estigués molt més a peu de carrer i no només a fires, sinó que hi hagués molta més demanda d'artesania.